Amb aquest cicle el que pretenem des de la UOC és col·laborar amb altres agents socials per tal d'obrir-nos, d'obrir els nostres murs digitals, com si diguéssim, per tal d'esdevenir un agent de construcció d'un coneixement obert i actiu que estigui disponible per al conjunt de la ciutadania. Per enfocar la part de pensament i debat del cicle Lluïsa Cunillé, hem parat atenció a tres grans aspectes de la seva obra, que són el llenguatge i el tractament del llenguatge i la representació del llenguatge a les seves obres, el paper que hi juguen els personatges i la interrelació entre ètica i estètica. I el que pretenem és desentranyar algunes de les claus que trobem en aquest món ètic tan fascinant de la Lluïsa Cunillé. La seva producció s'ha caracteritzat per una major evidència del seu compromís polític, per la manera com ha posat en primer terme els estralls que tots aquests dispositius, no, de poder fan en els individus, en una societat. La Beckett considera que la Lluïsa Cunillé i el seu teatre és un dels fenòmens teatrals, literaris, més importants dels últims anys a Catalunya. Creiem que avui és un bon moment per oferir a l'espectador un teatre que proposa segurament una mirada, jo faig servir molt la paraula, descontaminada respecte de la societat, respecte de la condició humana. La mirada de la Lluïsa Cunillé és una mirada que fuig dels estereotips, que fuig dels llocs comuns, que fuig dels tòpics i que proposa això, no? Una mirada neta, descontaminada, amb voluntat, diguem, de descobrir permanentment nous sentits a la nostra existència, per dir-ho d'alguna manera, no?